Els participants del concurs disposaven de 3 hores i mitja per completar el puzzle de 1.000 peces que els subministraven des de l'organització. Les 8 parelles inscrites tenien el mateix quadre i cadascú utilitzava la seva pròpia tècnica. Alguns començaven directament amb els costats, altres prèviament es distribuïen les peces per colors, o altres les escampaven i anaven triant les que necessitaven a cada moment per anar completant la imatge. Era un ambient molt tranquil i silenciós, amb molta concentració per acabar el primer i guanyar el primer premi, que consistia en 125 euros per la parella amb vals de compra a la botiga del Ué de Drac. El segon premi consistia en 75 euros i el tercer en 50. La inscripció al concurs inclou també un carnet de soci del Ué de Drac per comprar durant un any amb un 4% de descompte.